Aureli Mercader té una professió peculiar. És provador de coses. És un home solitari i sensible. De fet, si es deixa portar per la seva sensibilitat, la seva ment el transporta a mons imaginaris. Aquest és el protagonista de La noche que murió Elvis, un drama d'Oriol Ferrer en què un gran grup immobiliari revestit de catolicisme extremista vol convertir els voltants de Montserrat en una reserva espiritual per a famílies blanques, creients i de classe alta. Dels Estats Units arriba Territorio Prohibido, protagonitzada per Harrison Ford. Max Brogan és un agent d'immigració peculiar, ja que agafa efecte a tota la gent que ha de deportar. Les persones del seu voltant, però, no sempre actuen de la millor manera. És un drama sobre la immigració i els esforços dels immigrants il·legals de tot el planeta per aconseguir l'estatus de resident legal a Los Angeles. També des dels Estats Units arriba l'últim film dels germans Coen, el western Valor de Ley, basat en una novel·la de Charles Portis. En la pel·lícula, la petita Mattie Ross està disposada a tot per venjar la mort del seu pare a mans de Tom Chaney. També un pare i una filla són els protagonistes de Winter's Bone, el nou film de Debra Granik, que avui arriba a la gran pantalla. La jove Ridley ha de trobar el seu pare si no vol perdre la casa on viu. Finalment, també arriba als cinemes Set de Venganza, en què l'express driver vol venjar la mort del seu germà.